Benvinguts als ComPodcast. Com ja sabeu, ComPodcast és una secció que us apropa les novetats en matèria de salut, les darreres notícies en el món de la investigació o bé les històries més interessants que els metges del Camp de Tarragona i de Terres de l'Ebre tenen a explicar-nos. I en aquest podcast us parlarem de l'estudi Espitap, un treball que en aquest cas ha estat el guanyador de la darrera edició dels Premis Battestini 2022. Per explicar-nos en què consisteix aquest estudi i tots els detalls tenim amb nosaltres el doctor Francisco Martín Luján, responsable de formació i recerca de l'ICS al Camp de Tarragona i líder d'aquest projecte. Doctor, benvingut. Hola, bon dia. Com dèiem al principi, guanyador del Premi Battestini d'Investigació 2022, abans de començar, qui conforma aquest equip que ha realitzat aquest estudi de l'Espitap? És un equip d'investigadors, és un grup multidisciplinar, que en el que estan hi ha metges, doncs jo soc metge d'atenció primària, però també hi ha altres companys, doncs el doctor Santigosa, que treballa, per exemple, al CAP de Sant Salvador, la doctora Roxana Catalín, que està a Bonavista, la doctora Pasqual, doncs, que està a Salou. També hi ha tècnics d'investigació, doncs el doctor Basora, que és el responsable d'investigació de l'IDIAP a Barcelona, o el doctor Villalobos, que també és un tècnic d'investigació que està a la nostra unitat d'investigació. Hi ha nutricionistes, la Estefania Aparicio, que està a la universitat, infermeres, doncs la Núria Martín i la Cristina Rey, i fins i tot tenim una internista, que és professora de la universitat, catedràtica de la Universitat Rovira i Virgili, que és la doctora Rosa Sola. Aquestes són les persones que componen el grup d'investigació, encara que és més ampli. Aquests dirien que seria l'equip d'investigació, el core de l'estudi. Ho dèiem, l'estudi Espitap, guanyador d'aquest Premi d'Investigació Battestini 2022, s'ha publicat a la revista Journal of Epidemiology and Community Health. Posem-nos en context, en què consisteix aquest projecte, aquest estudi? El projecte Espitap, l'estudi Espitap, és un assaig clínic en el que fem una intervenció motivacional que es basa en comentar els resultats d'una prova que fem en atenció primària, que és una espirometria, per veure, per avaluar si aquest fet de comentar amb el pacient aquesta prova fa que tinguin més possibilitats de deixar de fumar. Això seria, en essència, el que és aquest estudi. Per poder-ho dur a terme, evidentment, s'ha treballat en centres d'atenció primària. Quants centres hi van participar? I potser la pregunta que també és força interessant, com vau coordinar això? Perquè entenc que hi va ser un gruix important de gent, també un gruix important de centres d'atenció primària que van treballar. Com ho vau muntar, tot això? Van participar 12 centres d'atenció primària que gestiona l'Institut Català de la Salut al Camp de Tarragona. Aquest és en l'estudi inicial, van participar 12. En un estudi posterior vam incloure els 20 que gestiona l'Institut Català de la Salut. Clar, com dieu, coordinar tot això és complicat, és complex. Llavors, l'estratègia va ser posar un investigador coordinador de cada centre, que alhora era una mica el que portava tota la dinàmica de l'estudi en aquell centre d'atenció primària. Hi havia un referent, que normalment és una infermera, que és el que fa les espirometries, és el que fa les tècniques, i després tenim els investigadors col·laboradors de cada centre, que són els metges i infermeres que treballen de manera habitual, que són els que reclutarien el que traslladen a l'estudi i pregunten als pacients si volen participar. Aquest tipus de coordinació en aquest tipus d'estudis, habitualment la fem així, l'estratègia és així, i ja tenim experiència i habitualment ens va bé amb aquest model. Parlava dels pacients, en aquest cas els participants, tots fumadors en una forquilla d'edat dels 35 als 70 anys i que, a més dels consells que se'ls dona de manera tradicional, per dir-ho d'alguna manera, per deixar de fumar, també se'ls va avaluar després de realitzar aquesta espirometria, oi? Sí, així, és això, això mateix. El tabac és una droga que té una substància que és molt addictiva, que és la nicotina, i per tractar aquesta addicció els metges tenim un recurs, que són els fàrmacs, que poden ser pegats, caramels, xiclets, fins i tot també hi ha pastilles que t'ajuden a superar aquesta addicció, aquesta abstinència, no? Aquesta dependència a la droga, a la nicotina. Fins i tot ara no fa gaire que, des de fa uns anys, uns mesos, que l'administració, el Servei Nacional de Salut, financia aquests medicaments. Però l'altre component de l'abstinència, perquè la gent deixi de fumar, és la motivació. Perquè un fumador deixi de fumar d'estar motivat per fer-ho, per deixar-ho. I és aquí on entra el paper de l'espirometria, perquè sabem que quan tu reforces amb resultats, expliques als pacients els riscos de fumar, això els motiva. Els fumadors a vegades tenen símptomes, tos, una mica d'ofec, poden tenir dolor al pit,
i quan ens diuen que els hi passen, tenen aquests símptomes, els hi passen aquestes coses, una de les proves que fem per avaluar el seu estat és la espirometria. Quan està alterada, quan els resultats estan alterats, el pacient és molt sensible i està molt motivat per deixar de fumar. Però quan no estan alterats, fins i tot podria ser contraproduent, perquè podria donar una falsa sensació de seguretat. Sí, estic fumant, estic bé, i estic bé. Perquè el fumador menysprea el risc del tabac. El problema sempre el tenen els altres. Ja. A mi no m'afectarà. A mi no m'afecta. Nosaltres teníem una altra hipòtesi, que si en comptes de dir que la prova era normal, discutíem amb el pacient els resultats, els hi explicàvem amb més detall, fins i tot els posàvem una gràfica i els comparàvem amb els resultats que podria tenir si no hagués fumat, això els motivaria. Perquè és veritat que potser no ha perdut molt, però ja ha començat. Hi ha alguna cosa, hi ha alguna dada que això pot motivar. I aquest va ser una mica a l'origen. L'espirometria és una prova que fem de manera habitual i vam pensar, home, doncs si la fem de manera habitual, aprofitem que la tenim, dediquem un temps de la consulta, que poden ser entre 10 o 15 minuts, a explicar en detalls perquè la nostra hipòtesi és que això ajudaria a deixar de fumar. A quants pacients se'ls hi va... Bueno, quants pacients van formar part d'aquest estudi? Pues van formar part uns 700 pacients. D'aquests 700, aproximadament uns 100-120 van tenir la prova alterada. La resta van tenir una prova normal. Eren 120 persones que, tot i que el tabac ja els estava produint un problema, no ho sabien. No ho sabien. Els altres, doncs, tenien proves normals. Això està descrit a la literatura. No tots els fumadors, afortunadament, acaben tenint problemes. Entre el 10 i el 15% dels fumadors tenen ja problemes. I amb els altres són amb els que vam intentar fer aquest estudi, provar aquesta hipòtesi. Aquí és on volia arribar, perquè aquests 700 participants se'ls van incloure en dos grups, oi? Un grup d'intervenció, que vosaltres mencioneu, i un altre que era un grup de control. Quina era la finalitat, tot i que ja ens has fet un petit tast sobre aquests dos grups? Com hem dit, és un assaig clínic. La ortodoxia científica ens obliga a demostrar que allò que pensem que pot anar bé realment funciona en la realitat quan ho apliques. Per demostrar això, el recurs habitual que fem servir, el disseny habitual que fem servir, és dividir els pacients, els voluntaris, en dos grups. Un, que és el grup control, en el que apliquem el tractament habitual o el recurs habitual o la intervenció habitual, que seria deixar de fumar, els seus resultats són normals, i l'altre, que és el grup intervenció, és allà on fem alguna cosa que encara no està demostrada que sigui efectiva. I aquest grup intervenció és en el que vam aplicar el consell amb més detall, en el que vam explicar tots els detalls de la prova. I és el que pensaven que estaria més motivat. I així va ser. Amb quina variable principalment vau treballar i, evidentment, què és el que va suposar? Deixar de fumar és una cosa relativament fàcil. Mark Twain deia que ell deixava de fumar diverses vegades al dia. Sí, clar, lo important és no tornar a encendre la cigarreta. Clar. Una vegada que has deixat de fumar, no tornar a encendre la següent. Per tant, la dada, el valor, la variable més potent és l'abstinència mesurada a llarg termini. Diem que una persona ha deixat de fumar i es pot considerar exfumador quan ha passat més d'un any sense tastar el tabac, sense encendre una cigarreta. I aquesta va ser la nostra variable. El que vam mirar és a veure l'evolució d'aquests pacients després d'haver fet el consell, què passava amb ells, què havia passat amb ells després d'un any. I vam veure que en el grup intervenció la quantitat de pacients que havien deixat de fumar, el percentatge de pacients, triplicava el del grup control. Quin percentatge vau obtenir? Sí, en condicions normals s'estima que entre el 2 i el 3% de la gent deixa de fumar amb un consell breu. Quan el metge li diu que deixi de fumar, doncs estem amb aquestes xifres. En el cas de la intervenció, això es va duplicar i vam arribar pràcticament al 7%. Són molt bones xifres, doncs. Molt bones xifres. Potser des del punt de vista d'altres intervencions semblen modestes, però pensem en quanta gent fuma i amb una consulta de 10 minuts aconsegueixes que el 7% de les persones que fumen deixi de fumar. Si això ho extrapolem amb tots els centres d'atenció primària en el seguiment durant els anys, això té un impacte molt gran. Són molt bones xifres. Per tant, podríem dir que les conclusions que s'han extret d'aquest estudi de l'ESPITAP són positives, oi? Sí, l'estudi demostra que dedicar aquest temps, invertir aquest temps, aquests 10 minuts de la consulta, motiva el fumador, duplica les seves possibilitats de que deixi de fumar respecte a no fer-ho. La prova ja la tenim perquè l'havíem demanat
per estudi del pacient fumador, doncs aprofitem el recurs. Doctor Martín, aquest estudi es podrà posar en marxa en els centres d'atenció primària? O, per exemple, jo sóc fumador i puc anar-me a visitar i podré tenir el mateix, ja no estudi, no?, sinó aquesta mateixa aplicació? En el Camp de Tarragona, en els centres d'atenció primària de l'Institut Català de la Salut, això ja és una rutina, ja forma part de la rutina dels professionals d'atenció primària, fer servir l'espirometria. El que passa és que perquè això es pugui estendre d'una manera ordenada a la resta de centres d'atenció primària, tant del sistema català de salut com a la resta de l'Estat o fins i tot a nivell internacional, l'ortodoxia científica obliga a tornar a fer un altre estudi en el que compararíem seria no donar resultats, sinó l'avantatge de fer o no fer la prova. Perquè ara per ara, a tots els fumadors no li fem aquesta espirometria, només li fem a la gent que manifesta símptomes. El següent pas serà fer-la a tothom, independent de que tingui o no tingui símptomes. Aquest estudi ja ho hem començat, de fet ja tenim els resultats, es diu RESET, per allò de tornar a començar, i estem pendents de que ens ho publiquem. Ho hem enviat a una revista també prestigiosa, una revista britànica, i estem pendents de que ens ho publiquin. Els hi puc avançar que en aquest estudi els resultats encara són més positius. La propera pregunta era això, si treballeu en alguna altra cosa, ja te m'has avançat, però el projecte, l'estudi aquest RESET, què ens en podeu avançar, fer-nos 5 cèntims dels resultats obtinguts? Bueno, per nosaltres aquest estudi ja està acabat, i com comentava, fer l'espirometria a un fumador respecte a no fer-la triplica les seves possibilitats de que deixi de fumar. I aquesta vegada hem fet servir fins i tot una metodologia més estricta des del punt de vista de la investigació, perquè per determinar que una persona és esfumadora, aquesta vegada hem mesurat el nivell de nicotina, d'un derivat de la nicotina, en l'orina. No només que el pacient manifestés que ho havia deixat feia un any, sinó que a més ens havia de comprovar amb una prova bioquímica. Però la nostra recerca futura, en la que ja estem treballant, és què passa amb el que continua fumant. Podem fer alguna cosa per a aquesta persona? La nostra hipòtesi és que si aconseguim modificar la dieta i fer-li fer una dieta, diguéssim, més saludable, l'impacte del tabac podria ser menor sobre la seva funció pulmonar. Això està molt demostrat en salut vascular i en salut cardiovascular. Amb les malalties endocrines, la dieta mediterrània és molt saludable, té capacitat de previndre malalties i fins i tot, com a patró, podria fer fins i tot beneficiós per tractar-les. Però això amb la funció respiratòria no està demostrat. Ningú ha demostrat que els fumadors que tenen una dieta més sana, el tabac els impacta menys. I des del punt de vista de la teoria seria plausible, perquè una de les coses que podria passar i que expliqués que no tots els fumadors malalteixen és quins hàbits tenen a part de fumar, i un molt important és la dieta. Van començar amb l'estudi requereix fer espirometries, va arribar la Covid. Ostres. Amb la Covid vam haver de parar de fer les proves, vam haver de parar les investigacions i dedicar-nos a atendre els pacients Covid. Ara, afortunadament, el tema ha canviat, la situació epidemiològica ha canviat, i hem reprès l'estudi, hem tornat a agafar aquesta cohort i estem avaluant a veure què ha passat. Doctor, potser és simple, no?, però els pacients, a vegades aquestes coses costen, no? El tema del tabac, de tota la vida s'ha sentit que és una cosa dolenta, i es fa necessari coses com aquestes, no?, per poder reforçar la idea. Arribarà un dia en què, per exemple, aquest reforç de l'espirometria, els resultats que se puguin obtenir al pacient també li resultaran més comuns, com per exemple has de deixar de fumar perquè deixar de fumar és dolent, no tenir una prova que ho confronti? Aquesta és la idea. El que passa és que, com dèiem, els metges, els científics, ens basem en proves. La qüestió és a investigar és si dedicar el temps i dedicar els recursos amb això és més productiu que no dedicar-los a altres coses, perquè els recursos i el temps és finit. La nostra idea és demostrar que això és efectiu, que és eficient i que mereix la pena dedicar-se, i que tots els fumadors, fins i tot
fins i tot la població que no fuma i però que sí que està exposada al tabac, per els fumadors passius, tinguin accés a la prova i es pugui tastar d'una manera normal i habitual en les consultes d'atenció primària. Doctor Francisco Martín, enhorabona per aquest guardó a tu i a tot l'equip que mencionaves tot just quan començava el podcast. Gràcies per explicar-nos en detall aquest projecte i esperem tenir-te ben aviat aquí perquè ens expliquis el projecte, o l'estudi en aquest cas, en RESET. Gràcies a vosaltres per invitar-nos i estarem encantats de tornar. Clar. Moltíssimes gràcies, doctor. I gràcies també als qui ens escolteu i ens veiem. Ens escoltem i ens veiem, com no, en un podcast ben interessant d'aquí 15 dies. A reveure.